I ara arriba la gran pregunta. Quin batxillerat he d'escollir? Quina modalitat? Com ho faig per triar? Jo ho faria no intentant fugir de cap assignatura, determinada que no m'agradi o que em costi una mica, sinó pensant què vull estudiar quan acabi. Vull anar a la universitat, vull fer un cicle formatiu de grau superior, quines són les assignatures que més em compten, que més em ponderen. Aquelles assignatures són les que m'orientaran a quina és la modalitat de batxillerat que jo he de triar.